Gerard Coll, per ser aquí a la mesa presidencial. Estudiants, professorat de la Universitat de Vic, grau en Biologia, grau en Biotecnologia, també de centres de secundària, Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic, Institut Voltreganès de les Masies de Voltregà. Benvingudes, benvinguts. De manera molt ràpida, volem explicar que el programa Ciència i Societat a l'agost del 2017 va ser guardonat amb la distinció Jaume Vicenç Vives per ser un programa d'innovació docent, on nosaltres proposem la lectura de llibres d'assaig i convidem els escriptors. Dintre d'aquest marc veiem que tenim el projecte de les tertúlies de literatura científica. Fem la 12a edició i avui és la cloenda d'aquesta 12a edició. El perquè de l'èxit d'aquest programa és perquè un col·lectiu de professorat, d'instituts, d'universitat i també estudiants, el que fem és planifiquem quines activitats proposem curs rere curs. El 18-19 hem realitzat 9 activitats. La primera, veiem que va venir la Gemma Marfany, ens va parlar de genètica, l'efecte CSI d'aquesta obra. La segona activitat, Manel Esteller, ens va parlar d'aquesta obra, No sóc el meu ADN. La tercera activitat, Canyelles, ens parla d'emprenedoria amb valor afegit. També una propera activitat va ser de física quàntica, la doctora Sònia Fernández Vidal, que ens parla d'aquesta obra, La porta dels tres panys. Seguim, la Cristina Junyell ens va presentar el projecte de cafès científics. Jordi Jausset ens va presentar Ciència i Música, Julio Basulto el tema d'alimentació, més vegetals, menys animals. La setmana passada vàrem poder celebrar el certamen literari del Premi Llegim Ciència i avui tindrem l'oportunitat de conèixer a Xavier Roquer, que ens presentarà una relectura de Marie Curie. Abans de res, sabent que d'aquí 2 dies és el Dia Internacional de les Dones, estem molt contents que aquí a la mesa tenim en Gerard Coll, que li donem la paraula, que és el director del Centre d'Estudis Interdisciplinaris de Gènere, que ens explicarà aquesta àrea que es realitza aquí a la Universitat de Vic. Tens la paraula. Moltes gràcies, Julita, per la invitació. Seré molt breu perquè teniu moltes ganes d'escoltar en Xavier Roquer, però només dir-vos que això, que el Centre d'Estudis de Gènere d'aquí a la UBIC, el que fem sobretot és coordinar la part de recerca que es fa en temes de gènere, que es fa en molts àmbits, es fa des de l'esport, la traducció, l'empresa, l'economia feminista, la literatura, per tant és un àmbit super interdisciplinar, super obert, i hi ha molts grups de recerca treballant en aquestes línies. Dir-vos també que promovem 2 premis que us poden ser del vostre interès, que són els premis de treball de recerca de batxillerat en estudis de gènere i el treball de final de grau en estudis de gènere, i per tant aquests 2 premis estan adreçats a tots els instituts i l'altre a totes les universitats catalanes, i que, bueno, que si us animeu a fer algun treball en aquesta direcció, que sapigueu que teniu aquestes opcions. A part d'això, també formem part d'un màster interuniversitari i un doctorat interuniversitari en estudis de gènere, i tenim un altre màster i un altre doctorat propis de la UBIC. També tenim una publicació d'assaig feminista, l'única en català, que ja fa molts anys que estem publicant, i també el projecte Camins, que no m'entretindré a explicar-lo perquè després la Rufaida l'explicarà en primera persona, però és un projecte de mentoratge entre noies d'origen marroquí per fomentar que continuïn els seus estudis. Per acabar, el que volia plantejar és que, clar, moltes vegades quan pensem com a estudis de gènere i els àmbits que segurament majoritàriament us interessen, hi pot haver la sensació que no té com res a veure, no? I us imagineu que potser la gent que treballa en temes de gènere estem allà com en un altre món. Però, per exemple, cada vegada més la Comissió Europea és conscient de la importància dels estudis de gènere, fins al punt que en l'avaluació dels projectes de les convocatòries més importants de la Unió Europea la perspectiva de gènere és una cosa que s'avalua i que és obligatòria en tots els projectes. I crec que això és important tenir en compte per adonar-nos de quina és la rellevància del gènere en relació a la recerca que fem. I podríem dir que hi ha com 2 dimensions en què el gènere pot ser important. En primer lloc, en la composició dels equips que fan la recerca i les jerarquies dins dels equips que fan la recerca. Sabeu que moltes vegades aquests àmbits més científics i tècnics són àmbits molt masculinitzats,
on les dones tenen menys oportunitats o els costa més agafar llocs de responsabilitat. No? I per tant, des de la recerca es fomenta que hi hagi equips més igualitaris, perquè a més es considera que equips més igualitaris fan millor recerca perquè tenen en compte més perspectives i més mirades. I en segon lloc, no es tracta només d'un tema de composició d'equips, sinó que la perspectiva amb la que fem recerca canvia si tenim en compte o no el gènere. Us poso tres exemples molt, molt senzills. El primer, quan estem dissenyant ciutats, pobles, carreteres, les necessitats d'aquí estem tenint en compte. Les mobilitats d'aquí estem tenint en compte. Moltes vegades les ciutats estan pensades només des de la lògica del tipus de mobilitat i tipus de necessitats que reclamen més els homes. I no es tenen en compte, per exemple, els recorreguts o necessitats que poden tenir que poden necessitar l'altre 50% de la població, que són les dones. En temes de recerca, per exemple, també està molt estudiat com el biaix de gènere en la recerca ha generat problemes. Per exemple, des de el cinturó de seguretat, que està pensat per persones que no tinguin pits, val? I per tant, com les molèsties en cas de tenir pits i d'embaràs, no es tenen en compte perquè els prototips i el cost que hem tingut en compte quan pensàvem el cinturó de seguretat era un cost masculí. O un altre exemple ja clàssic, que és el tema de l'atac de cor. És a dir, l'atac de cor està molt estudiat i molt conegut, inclús popularment, pels símptomes que tenim els homes. Els símptomes que tenen les dones són menys estudiats, menys coneguts, i això fa que moltes vegades hi hagin mals diagnòstics que portin a problemes afegits perquè no han diagnosticat que allò era un atac de cor o inclús que portin a la mort, perquè ni la persona ni a vegades l'equip mèdic ha entès que allò que li està passant era un atac de cor. I de fet volia mencionar una companya que li va passar i per exemple van considerar que és una cosa molt típica també en temes mèdics que a les dones el que els hi passa és que estan angoixades, no? I els hi dones un ansiolític i que se'n vagin a casa tranquil·les quan el que tenia era un atac de cor. No? I per tant, tenia o no en compte qui són els subjectes i la diversitat dels subjectes fa que puguem fer projectes fins i tot aplicats millors i que tinguin en compte aquestes diversitats de necessitats. Perfecte, moltíssimes gràcies. Presentem breument el doctor Xavier Roquer. Ell és físic de professió, doctor en Història de la Ciència, professor del Departament de Filosofia de la Universitat Autònoma de Barcelona, membre del Centre d'Història de la Ciència, coordinador del Màster d'Història de la Ciència, Ciència, Història i Societat, vicedegà d'Estudis de Postgrau de la Facultat de Filosofia i Lletres de l'Autònoma. En aquests moments estan coordinant un nou grau universitari que ara ens explicava que potser de nom serà Ciències i Humanitats, que serà interuniversitari. Per tant, avui tenim el luxe de poder-te escoltar. Et donem la paraula. Gràcies per ser aquí. Gràcies. Em posaré aquí davant, si no us fa res. Bé, gràcies per la presentació. Deixeu-me que aclareixi que ja no coordino aquest màster, només em faltaria amb tantes coses, eh? Has de deixar algunes. És un plaer ser aquí, és un plaer conèixer-vos, tenim públic jove, és un plaer també perquè vaig estar a punt de treballar a la UBIC amb una qüestió que té molt a veure amb el que parlaré avui, perquè l'estiu del 95 jo estava a l'estranger, no sabia què faria el 96, havia acabat la tesi, estava formant-me com a historiador de la ciència i era a punt de venir a Vic a formalitzar un contracte per ensenyar una matèria d'història de la ciència. Però el dia abans, a la nit, em van trucar de París, que tenia una beca per passar-hi un any treballant sobre Marie Curie. La vaig acceptar i em vaig perdre la UBIC. Però té molt a veure amb el que va passar aquell estiu, el que us explicaré avui. No? Perquè avui us vull parlar de Marie Curie, però clar, parlar de Marie Curie vol dir parlar de radioactivitat. Parlar de radioactivitat avui implica doncs, parlar de desastres nuclears com el de Fukushima, fa gairebé exactament 8 anys, avui, març de 2011, un tsunami es va endur per davant una central nuclear i va escampar residus a l'atmosfera que després, evidentment, es desplacen i poden causar problemes molt més enllà del lloc on s'ubica la central. No? La radioactivitat avui ens serveix per curar malalties, ja servia per curar-les quan es va descobrir,
però també causa aquests problemes ambientals o fins i tot ha estat notícia recentment perquè algun element radioactiu, concretament un del que parlarem avui, el poloni, fou utilitzat pel KGB per eliminar un antic espia a Londres i això va sortir als diaris. No? Per tant, la radioactivitat avui és present a la nostra cultura de moltes maneres diferents, que tenen a veure amb la ciència, per descomptat, però que tenen a veure també amb la política, amb l'economia, amb el medi ambient. I això és molt característic del que fem els historiadors de la ciència i altres experts en ciència, que es miren la ciència no només des del vessant més tècnic, com el que podeu estudiar en un grau de ciències, sinó també des d'altres perspectives, la perspectiva històrica, filosòfica, sociològica. Aquests aspectes de la radioactivitat estan associats a la seva perillositat. Heu de tenir en compte que això només ha estat així des del moment que hem pogut concentrar els elements radioactius, perquè la radioactivitat ha existit sempre, no la coneixíem i no era tan perillosa, comença a ser perillosa quan concentres aquests materials. I de seguida veurem com es va començar a fer. I d'aquests materials radioactius, el més conegut i el que dona nom al fenomen és el radi. I el radi fou descobert a finals del segle IX per diverses persones, una d'elles una dona, que serà la gran protagonista d'avui, però no és l'únic element radioactiu que hi ha. Si mirem la taula periòdica, aquests elements marcats en groc, no farem cap examen, no els repassarem, tots aquests elements són radioactius. Fixeu-vos que són els elements pesants, són elements en molts casos inestables i que siguin radioactius vol dir simplement que fan una cosa que els àtoms no se suposa que havien de fer, que és transmutar-se en un altre element. La paraula àtom ve de l'antiguitat, els àtoms designaven, han designat al llarg dels segles uns blocs de matèria immutables, indestructibles, que es podien combinar entre ells per formar diferents substàncies, però no transformar-se en un altre element. De manera que el descobriment d'aquests elements radioactius a finals del XIX i principis del XX va caure com un autèntic xoc en la comunitat de físics i químics i físiques i químiques de l'època, perquè a l'escola i a la universitat els havien explicat que la matèria no es transmutava. Per això havien cremat molts alquimistes a l'edat mitjana. I en canvi ara constataven que alguns elements, aquests, els radioactius, es transformaven en d'altres. El que és interessant de la transformació radioactiva, però, és que aquesta transmutació genera energia, emet energia, i això és el que converteix la radioactivitat en un fenomen útil i perillós, perquè els elements radioactius desprenen energia, una mena de llum pròpia. Molts d'aquests elements radioactius els han descobert dones. Convé recordar-ho en el 150 aniversari de la proposta de la taula periòdica. No només el radi i el poloni que foren descoberts per la protagonista d'avui. Hi ha un element molt inestable, molt pesant, que es diu meitneri, i es diu meitneri perquè el descobrí, o en honor, perdó, no el descobrí, en honor a una dona que havia descobert un altre element radioactiu, el protactini. Aquesta dona és Lise Meitner, és una figura interessantíssima. Avui no en podré parlar, perquè si no, no parlaríem de Curie, però Meitner és una figura molt rellevant, perquè a banda de descobrir el protactini, va participar també en el descobriment de la fissió nuclear, el 1938. Procés físic que el 45 donaria peu a les primeres armes nuclears. Per tant, tenim una dona molt implicada en l'estudi de la radioactivitat i el descobriment de la fissió, però la protagonista d'avui és aquesta altra dona, Marie Curie. He preguntat una mica i m'han dit que la majoria associava Curie amb la radioactivitat. Ja, aquí ja anem bé. Quina imatge tenim de Curie? Som massa per fer la pregunta, no? I escoltar les respostes, però m'atreviria a dir que la imatge que tenim de Curie és normalment aquesta. I aquí què veiem? Aquí veiem una dona sola, està posant, sembla evident, està vestida d'una manera que no diríem que es correspon amb la feina al laboratori, tot i que després veurem que sí que es correspon, però sobretot està sola. I és una imatge que, si feu una cerca a Google, busqueu Curie, i les imatges que us retornarà el cercador són d'aquest estil. Fixeu-vos que la majoria d'aquestes imatges Curie està sola. Per tant, tenim aquí una dona de ciència, és molt coneguda, és molt famosa, va guanyar dos premis Nobel, però la imatge que ens retorna al cercador, que en molts casos és la imatge que tenim tots, és la imatge d'una dona solitària.
Per tant, si en clau de gènere, com ens explicava el Gerard ara, ens preguntem com s'ho va fer Curie per excel·lir en ciència, en un moment en què era difícil per les dones fer-ho, aquestes imatges ens suggereixen que Curie se'n va sortir perquè era una fora de sèrie, perquè era una superwoman, perquè era molt capaç, perquè treballava, perquè tenia una gran determinació. I tot això és veritat, tot això és veritat. Però, i és un però molt gran, pensem avui, també, els historiadors, que Curie se'n va sortir perquè va tenir molt suport i molt ajut. I aquests elements de suport i d'ajut ens poden ajudar a nosaltres avui a pensar el problema o la qüestió de la dona en la ciència. I és en aquests elements que m'agradaria centrar la meva xerrada. Naturalment, la imatge solitària es reverbera per tota la xarxa. El doodle que va escollir Google per presentar Curie és aquest, veieu, asseguda, sola, vestida d'una manera molt modesta, i fins i tot els Simpson, quan presenten Curie, ens la presenten sola al laboratori. Per tant, és una imatge recurrent, és la imatge que tenia jo de Curie quan vaig començar a interessar-me per la seva figura. L'any 94 estava a Anglaterra i em van convidar a participar en un número monogràfic d'una revista de divulgació francesa, els Cahiers de Sciences de Vie. Aquell any, la revista havia dedicat un número cada mes a un pare fundador de la ciència. I l'única persona d'aquests 12 pares fundadors, que no era un pare, sinó una mare fundadora, era Marie Curie, el número de desembre del 94. Com que no van voler canviar el nom de la sèrie, veieu, van tapar el títol de la sèrie, van tapar amb el cap de Curie la paraula pares, perquè que xocant, no? Però ella no era un pare fundador de la ciència, era una protagonista. Per escriure sobre Curie vaig fer el que fem els historiadors, que és anar als arxius. No em podia refiar del que deien les biografies. És que no em pogués refiar. Clar que me'n refio de les biografies. Però si et dediques a la història és per poder fer recerca i dir coses noves. I per tant, me'n vaig anar a París, el que explicava abans, per poder treballar els arxius. I allà vaig demanar permís per consultar els arxius Curie a la seva neta gran, aquesta dona que encara és viva, la Hélène Langevin Joliot, que és qui té els drets i qui dona accés als arxius, a la Biblioteca Nacional de França i també a l'antic Institut Curie. Entre aquests papers n'hi ha de moltes menes, cartes, fotos i també quaderns de laboratori com aquest. Aquest quadern de laboratori, i n'hi ha dos més com ell, no sé si es llegeix aquí, 97-98, i aquí baix posa Estudis de l'urani. És el primer quadern anomenat del descobriment. És el quadern del descobriment del radi. No te'l deixen examinar físicament perquè és molt radioactiu. Està impregnat de radioactivitat. Els Curie consignaven en aquest quadern el que feien al laboratori, quan encara no havien descobert la radioactivitat. No sabien que les substàncies que manipulaven eren molt perilloses. No sabien, quan se'ls abocava una solució amb àcid damunt la taula, que aquella taula quedava impregnada de radioactivitat i estaria emetent radiació durant molts, molts anys. No ho sabien i aquests quaderns tenen ditades i taques, com si fossin de cafè, però que són radioactives. Per tant, no ens els deixen mirar. Els hem d'examinar a través d'un microfilm. Això passava a l'època. Actualment, aquests quaderns són accessibles a través d'internet. I si després en teniu ganes i busqueu a internet Gallica, amb dues L's, que és el nom de la biblioteca digital francesa, i busqueu Gallica Curie, trobareu un munt de materials d'arxiu que havien estat dels Curie, entre ells aquests quaderns. I aquests quaderns, aquí teniu una pàgina, després en veureu una altra, aquests quaderns ens permeten, per dir-ho així, abocar-nos al laboratori, entrar, acompanyar-los al laboratori. Però abans que entrem al laboratori, deixeu-me que us expliqui una mica qui era Marie Curie. Curie havia nascut, no Marie Curie, sinó Marie Slodowska, a Polònia, a Varsovia, 1867. Aquí teniu una foto importantíssima del seu àlbum familiar. La veiem amb el seu pare, que era mestre, amb dues de les seves germanes. Tenia també un germà i una germana gran que quan es va fer la foto ja havia mort, igual que la seva mare. I aquesta foto és importantíssima perquè la família Slodowska
Abans deia Curie no estava sola. La família Slodowska és el primer punt en què ens hem d'aturar per entendre el que serà la carrera d'aquesta dona tan distingida. Polònia en aquells moments, la dècada dels 60-70 del segle XIX, estava ocupada pels russos. El polac estava proscrit. Les dones no eren admeses a la universitat, ni a Polònia ni a la majoria de països europeus. Alguna universitat europea, per exemple la Sorbona a París, havia començat a admetre dones en algunes titulacions. No sempre, quan les admetien, els donaven el títol en acabar. Aquest fou el cas, per exemple, dels estudis de medicina a Espanya durant molts anys. Van començar a admetre dones, sí, però les dones no rebien el títol. Teniu una edat que podeu apreciar això. Us imagineu, els que esteu fent segon de batxillerat, el curro que teniu aquest any? Treballaríeu igual? Us esforçaríeu per treure les mateixes notes, les dones que hi ha a la sala? Si sabéssiu que, per més esforç que féssiu, no podríeu entrar a la universitat? Us imagineu el que és això? Cap mena de futur professional? Imagineu que teniu passió per la ciència i les matemàtiques, que us agraden moltíssim, que els heu estudiat a l'institut, però que davant vostre, quan acabeu els exàmens de batxillerat, s'obre una carrera dedicada a l'ensenyament dels idiomes o a la cura de la llar. Quina motivació tens en aquestes condicions? Molt poca. I el que és espectacular de la família Slodowska és que les germanes Slodowska, els pares, el pare, quan la mare va morir, van saber mantenir aquesta passió de les filles pel coneixement, per l'estudi, per la ciència, la van saber mantenir viva, encara que les expectatives, insisteixo, eren pràcticament nul·les. A mi m'admira molt. Tinc una filla una mica més gran que vosaltres i penso com hauria pogut fer els exàmens l'any passat pensant que això no servirà absolutament per res. Això és el que van fer les Slodowska. Les germanes, a més, es van ajudar entre elles. No tenien molts diners. Volien estudiar. Sabien que per estudiar havien de marxar del seu país. I el que van fer és arribar a un pacte. La petita, Marie, es va posar a treballar d'institutriu durant uns anys, els anys necessaris perquè la gran, que es deia Bronia, completés els estudis de medicina a París, a la Sorbona. Quan van acabar, van canviar els papers. I aquí hi ha una ironia deliciosa, no? I és que actualment la Unió Europea té un programa de beques de mobilitat molt potent que s'anomena Marie Slodowska-Curie, les beques Curie. Són beques que permeten joves investigadors i investigadores anar a un altre país a ampliar la seva formació. Són beques molt ben dotades. No? I és curiós que aquest programa dugui el nom d'una família, la Slodowska, que es van dotar les beques a si mateixes, les germanes, una amb l'altra. L'altra foto de l'àlbum familiar, que és importantíssima, és la de la família Curie. Aquí teniu Pierre, aquí teniu Marie, aquí teniu l'àvia Eugène i aquí teniu Irene, que és la seva filla gran. Marie Slodowska va conèixer Pierre Curie, que era uns anys més gran que ella, com a professor a la Sorbona. Es van enamorar. Ella havia arribat a París el 91. Per tant, el 91 era relativament gran per començar uns estudis de grau, que diríem avui. Era una mica gran, clar, perquè havia estat 5 anys guanyant-se la vida i pagant els estudis de la seva germana. Però va arribar a París el 91, va conèixer Pierre poc després, es van casar el 95 i tindrien dues criatures. Pierre era un home extraordinari, després potser en podrem parlar. No comptava de casar-se amb ningú perquè, diu a les seves cartes, no volia sotmetre cap dona al que era el matrimoni convencional de l'època. Una dona que s'estés a casa i que s'estés per ell. Com que Pierre ens ho explica, diu, això no ho volia, pensava, no em casaré mai. Però que les coses van com van, va conèixer Marie, Marie no tenia cap intenció de quedar-se a casa i junts doncs, bueno, van fer carrera dins i fora del laboratori. Poso aquesta foto i començo per les fotos de l'àlbum familiar per posar molt èmfasi en la importància que tenen les dues famílies. La família polonesa, ja l'hem vist, estimulant l'interès de les filles per la ciència, i la família política, la família francesa, perquè
Pierre i Marie van formar un bon tàndem i l'avi, m'agrada ensenyar l'avi perquè l'avi és absolutament crucial. Quan van tenir les filles, Irene i després Eva, Irene es dedicaria a la ciència, es casaria amb un científic, Frederic Joliot, i guanyaria el Premi Nobel de Química el 1935. Poca broma amb aquesta família. La petita, Eva, ja que després parlarem de llegir els Curie, no es dedicaria a la ciència, potser per això va viure 103 anys, va morir el 2007, Eva Curie, i Eva Curie, que mai va trepitjar un laboratori de radioactivitat, va escriure la primera biografia de la seva mare. Si tenim en compte que Marie va escriure la primera biografia de Pierre i una autobiografia, estem davant d'una família que es va explicar molt al gran públic. Han explicat la seva vida al públic. I m'interessarà molt al final de la xerrada veure com l'expliquen i què és el que expliquen. Però deixeu-me que faci un spoiler, ja que parlo de les criatures. No? Quan el 1923 Marie Curie va publicar la biografia de Pierre en anglès, i és una biografia on parla de la infància de Pierre, dels seus estudis, de com arriba a la universitat, de com es fa professor a la Sorbona, de com es coneixen. Explica tot això. Però abans d'explicar el descobriment del radi, que és el que tothom vol llegir, hi ha aquest capítol extraordinari dedicat al matrimoni i l'organització de la vida familiar. I aquí Marie Curie, molts anys després, ens explica quin és el seu secret. Com ha pogut una dona casada, principis del segle XX, com ha pogut no ja estudiar, que ja hem vist que els eslodops que tenen molt a veure amb això, sinó dedicar-se a la ciència. I aquí explica el seu secret. I el seu secret avui no és cap secret. Del que van fer els Curie, avui ho té nom, en diem conciliació. Aquest intent per fer compatible la teva feina i la teva vida personal. La teva família, si en tens, però la teva vida personal en general. I els Curie eren molt conscients que per fer compatible feina i família, en el seu cas, havien de prendre mesures. Si no prenien mesures, un dels dos mons es menjaria l'altre i probablement el món del treball absorbiria Pierre i el món de la família absorbiria Marie. I com que no volien que passés, van prendre mesures. Per exemple, l'avi Eugène, que havia quedat viu feia poc, es va fer càrrec d'Irene. Marie Curie va començar a treballar a la seva tesi doctoral 3 mesos després de tenir Irene. Ara probablement això no us diu res. Els que han tingut criatures aquí saben què significa això. 3 mesos, com s'ho ha fet? No? Com va al laboratori amb una criatura de 3 mesos a casa? La resposta és l'avi Eugène. Aquesta xarxa de suport familiar que li permet treballar. I d'altra banda, ho heu llegit, el que van fer és restringir la seva activitat social. No podien portar la vida convencional d'un professor de la Sorbona que convida els col·legues a casa, que va al teatre i a l'òpera, els vespres, no podien fer compatible això amb la dedicació a la recerca de tots dos. Perquè, clar, si Marie s'hagués ocupat de la logística domèstica, sí que Pierre hauria pogut anar al teatre i convidar els col·legues. No? Aquest vespre vindran a les 7 i ho tens tot a punt. Però clar, si estàs al laboratori, no ho pots tenir tot a punt. Solució, no convido els col·legues. Tan estranya era aquesta decisió en el seu moment que els Curie escriuen en una carta portem una vida antinatural. Ja em direu que té d'antinatural centrar-te en la teva feina i la teva família. Però en aquells moments això era ben bé antinatural. Per tant, són uns pioners de la conciliació. I penso que aquest és un aspecte que quan pensem en la ciència actual, en les qüestions de gènere, tendim a passar per alt. Tinc aquesta sensació. Ens hem fixat molt, i és bo que ho fem, en l'equiparació dels drets laborals, equiparació de salaris. Ens hem preocupat molt perquè les condicions a la feina siguin el més igualitàries possibles. I ho hem de fer i és així. Però crec que hem deixat una mica de banda un aspecte igualment important. Almenys això és el que suggereix aquest cas. I és que l'àmbit domèstic forma part també de la nostra vida. I difícilment ens podrem dedicar a una cosa amb intensitat
amb perspectives de sortir endavant en un entorn molt competitiu, difícilment ens en podrem sortir tots junts, no uns a costa dels altres, si no atenem a l'entorn domèstic. Els Curie ho tenien clar per això, eh? I ho diuen aquí. Fou gràcies a aquesta manera de viure que van fer el descobriment de les seves vides. I fixeu-vos en quin ordre ho presenten, eh? O sigui, primer ens arreglem a casa, primer ens ocupem de poder treballar tots dos i després, gràcies a això, podrem fer el descobriment de les nostres vides. I quin és aquest descobriment? La radioactivitat. La radioactivitat no l'havien descobert els Curie, un científic francès, era amic d'ells, el coneixien, Henri Becquerel, havia observat que els minerals d'urani, això vol representar un mineral d'urani, i aquesta lluor que hi ha al voltant vol representar l'energia que desprèn l'urani. Això és el que havia observat Becquerel, que l'urani era capaç d'ionitzar l'aire, això vol dir fer que l'aire al voltant del mineral conduís l'electricitat, molt poquet, però la conduïa, i l'urani era capaç també d'impressionar plaques fotogràfiques, que és el que representa aquesta imatge. Heu d'imaginar una placa fotogràfica, paper fotogràfic, verge, sense impressionar, tapat amb un paper opac. Si l'exposés a la llum enregistraria una imatge, però no l'exposo a la llum, el tinc tapat, simplement col·loco al damunt un tros, aquest contorn d'urani. I entre l'urani i la placa, una medalla, que és el que deixa aquesta marca. I el que està passant és que l'urani emet una radiació, aquesta radiació travessa el metall d'aquesta medalla o d'aquesta moneda i impressiona la placa fotogràfica coberta per un paper opac. Per tant, és com una mena de llum, però més penetrant, capaç de traspassar fulls de paper opacs. Becquerel no sap què és això i ho anomena radiació de l'urani o radiació de Becquerel. Ja veu que els científics abans no són molt originals a l'hora de batejar nous fenòmens. En aquesta època es descobreixen també uns altres raigs misteriosos que reben el nom de raigs X, que vol dir no sé què són. Amb l'urani passa el mateix. Poca gent s'interessa pel raig d'urani, perquè això no sembla que tingui cap gran potencial tecnològic, oi? Terapèutic. És un fenomen molt, molt feble, gairebé insignificant, però és el fenomen que Curie triarà per fer la seva tesi doctoral. Està buscant tema i tria aquest. I per què tria aquest tema? Doncs en part perquè té els instruments necessaris per medir aquest fenomen. I en aquesta imatge d'època, en aquest laboratori, que és més un cobert que un laboratori, hi veiem alguns d'aquests aparells. Aquests aparells es conserven a París, al Museu Curie. I n'hi ha dos en què vull que ens fixem un moment. Són aquest de l'esquerra i aquest de la dreta. Deixeu-me que comenci pel de la dreta. El de la dreta és un comptador d'electricitat. Si mai heu vist, segurament sí, un comptador dels antics, no digitals, amb una rodeta que gira. A mesura que passa el corrent, allò es mou i aquest moviment em diu quanta electricitat està passant per allà. És un electròmetre. Però aquest electròmetre que veieu aquí, en particular, l'havia dissenyat i patentat Pierre Curie. Pierre Curie era molt hàbil amb les mans. Era un físic important, reconegut, però també tenia molta habilitat instrumental i havia dissenyat, insisteixo, i patentat aquest instrument. Aquest altre, aquest dispositiu estrany, serà també importantíssim. S'anomena quars piezoelèctric. Quars pel mineral. Piezoelèctric per un fenomen que Pierre Curie havia descobert, junt amb el seu germà Jacques, la piezoelectricitat. Piezo vol dir pressió, ve del grec, i és un fenomen que presenten alguns cristalls, per exemple els de quars, i que fa que quan els apreto o els tibo, generen una petita quantitat d'electricitat. Aquesta és la piezoelectricitat. Aquest fenomen és molt precís, és molt exacte. La majoria de vosaltres, no sé si us han fet deixar els mòbils, porteu al damunt dispositius
que tenen components piezoelèctrics. Molts dispositius electrònics actualment utilitzen aquest fenomen. Aquí la piezoelectricitat s'utilitza per crear electricitat dipositant un pes, veieu aquí un plateret com de balança, doncs si col·loques aquí un pes, com si fos al mercat, 100 grams, 200 grams, mig quilo, aquest pes tiba d'una làmina de quars que està aquí dins, protegida per aquesta caputxa de coure, tiba i genera electricitat. I amb això els Curie munten un dispositiu que aquí teniu esquematitzat, pels qui vulgueu saber una mica més, que és una balança. És una balança. Fixeu-vos, aquí col·loquen una substància radioactiva o una substància de la qual volen saber si és o no radioactiva. Aquesta substància genera un corrent elèctric que viatja cap a l'electròmetre. Però és massa petit per medir-lo directament. I el que fan els Curie és simultàniament aplicar un pes al quars piezoelèctric que genera un corrent de signe contrari. Els dos corrents convergeixen a l'electròmetre i la gràcia està en procurar que l'agulla de l'electròmetre no es mogui. Per això parlo d'una balança. El que faran els Curie és sotmetre tot de substàncies diferents a aquest dispositiu. Examinen no només l'urani, que ja l'ha examinat Becquerel, examinen altres elements. De fet, els examinen gairebé tots. La majoria d'elements coneguts a l'època no presenten aquest fenomen, no són radioactius. Els col·loques en aquest dispositiu i no generen cap electricitat. Però, a més de l'urani, descobreixen que altres elements coneguts, per exemple el tori, també presenten aquesta propietat. I fan un examen sistemàtic de les substàncies conegudes. Les substàncies conegudes. Però fixeu-vos, aquesta és una pàgina del seu quadern, val a dir que l'ha escrit Marie Curie. No us ensenyo una pàgina de les que escrivia Pierre, perquè Pierre era caòtic, desenredat, feia molt mala lletra. De vegades coincideixen tots dos a la mateixa pàgina i veus clarament el contrast. Aquesta és Marie que està escrivint. I vull que us fixeu en aquestes mesures. Han mesurat l'urani i els dona una radiació de 10. No entrem en les unitats. L'urani presenta una radiació de 10. Però aquí baix teniu un mineral anomenat pecblenda. És un mineral d'urani. Això què vol dir? Vol dir que si tinc 100 grams d'urani i 100 grams de pecblenda, en aquests 100 grams de pecblenda hi ha urani, però no tant com en els 100 grams d'urani pur. I en canvi, fixeu-vos què passa amb la radiació de la pecblenda. És 4 vegades més gran que la radiació de l'urani. La pecblenda conté menys urani, a igualtat de pes, i en canvi genera una radiació 4 vegades més gran. Què sospitaríeu davant d'aquests resultats? Potser hi ha algun element dels que hem examinat que es troba a la pecblenda i que és responsable d'aquest excés de radiació. Provem-ho. Analitzen la pecblenda. Analitzar vol dir que apliquen totes les tècniques químiques conegudes per anar separant els elements coneguts. Separen l'urani, separen el que sigui, tot el que conté la pecblenda. I van arraconant un residu cada vegada més petit. I en aquest residu veuen que s'hi concentra tota la radioactivitat, però no hi ha cap element identificable, conegut, que puguin associar amb el residu. I finalment arribaran a la conclusió que el residu és radioactiu perquè conté un element nou desconegut i l'anomenaran poloni, en honor de la pàtria natal de Marie Slodowska. Després veuran que si continuen refinant, un cop treuen el poloni, encara queda una activitat residual molt gran i descobriran el radi. Per tant, els dos elements radioactius que els donaran fama surten de sotmetre els minerals coneguts a una anàlisi química i després a un test físic amb aquesta balança que us he ensenyat fins a adonar-se que tinc un element nou, desconegut, que emet molta energia i que anomenaran radi. Aquest és el manuscrit del treball que publiquen.
uns anys després, aquests treballs els valdran el Premi Nobel de Física a Pierre i Marie Curie i Henri Becquerel. Aquest trio de científics. Va anar d'un pèl que Marie no rep el premi. De fet, l'acadèmia no l'havia proposada ella pel premi aquell any. Però quan el secretari de l'Acadèmia de Ciències Sueca va trucar Pierre Curie per comunicar-li que havia rebut el Premi Nobel de Física de 1903 junt amb Henri Becquerel, Pierre va dir, de cap manera, no em podeu donar el premi a mi sol, perquè tot ho he publicat amb la meva dona. L'acadèmia, afortunadament per a l'acadèmia, no pels Curie, va revisar la decisió. I dic afortunadament per l'acadèmia perquè el Premi Nobel, el 1903, feia només 2 anys que es concedia. Era un premi jove, no molt conegut, ben dotat, això sí, però no molt conegut. I la concessió del premi als Curie va fer més per promoure la seva fama i el seu prestigi que no pas el premi va fer pels Curie. Perquè en aquells moments rebre el Nobel no era cap great deal, que diuen en anglès. Fixeu-vos si no era tan important que els Curie no van anar a buscar el premi. Van escriure a l'acadèmia que el desembre feia molt fred a Suècia i que ells tenien classes i que no es podien permetre un viatge tan gran. Quan ho explico als meus col·legues científics, que cool, no, com, vols no anar a buscar el Premi Nobel? La màxima distinció, però és que en aquells moments no era una distinció tan important. Ho ha esdevingut amb el temps. Els Curies van fer molt, molt, molt famosos, però aquesta fama i aquesta feina conjunta va durar poc, perquè l'abril de 1906, Pierre, tornant a casa al vespre, va relliscar al centre de París, prop del Pont Neuf, al costat de Notre Dame, va caure davant d'un carro de cavalls que li va passar per damunt i va morir a l'acte. Durant molts anys ens vam pensar que Marie Curie havia reaccionat amb fredor a la mort del seu home, perquè certament no va exterioritzar els seus sentiments. Però l'any 1990 es van començar a publicar, i estan en els llibres que alguns potser heu llegit o llegireu, fragments del seu diari personal. I és corprenedor, perquè ella, en aquest diari, en forma de carta a Pierre, i comença a escriure aquestes cartes imaginàries a finals d'abril de 1906, li escriu des del laboratori. Diu, aquest lloc on no em pensava mai que hi hauria d'estar sense tu. No? I des del laboratori, al llarg d'un any, li confia els seus sentiments. I veiem com s'ha trencat per dins. Tenien una relació que per l'època, on hi havia molts matrimonis de conveniència, moltes relacions molt formals. Per l'època era una relació, tot indica, molt honesta i molt intensa. Realment ella es trenca per dins. Però el fet que tenien un projecte comú, la construcció d'un gran laboratori dedicat a la radioactivitat, la manté viva i la manté dempeus. Marie Curie, ja com a professora a la Sorbona, continuarà amb la seva carrera, malgrat els problemes. Participarà en congressos internacionals, sovint com l'única dona. Aquí la veieu, a Brussel·les el 1911. És una foto interessant perquè és octubre de 1911. I al novembre, cada any, l'Acadèmia de Ciències Sueca anuncia els guardonats amb el Nobel. I quan es va prendre aquesta foto, faltava un mes perquè l'Acadèmia de Ciències Sueca anunciés que Marie Curie havia guanyat, aquest cop tota sola, el Premi Nobel de Química de 1911. Però faltava també un mes, i ella no ho sabia, perquè la premsa francesa sensacionalista es bombés als quatre vents que Marie Curie tenia una relació amorosa amb un home que apareix a la foto a l'esquerra d'Albert Einstein, Paul Langevin. Paul Langevin era un físic casat, deixeble de Pierre Curie. Curie i Langevin s'havien embolicat. La dona de Langevin els havia espiat, els havia robat les cartes, és com si us prenen els whatsapps, i els havia amenaçat de publicar-ho, si no ho deixaven córrer. I no podia triar Madame Langevin millor moment per publicar aquesta correspondència privada que novembre de 1911, a l'hora
que s'anunciava que Curie havia guanyat el Premi Nobel. Es va muntar un escàndol, per no dir un pollastre, monumental. Tan gran que el secretari de l'Acadèmia de Ciències Sueca va escriure a Curie dient: vols dir que el primer cop no vas voler venir, però vols dir que ara has de venir a buscar el premi? Pensa que te'l donarà el rei de Suècia. I amb aquest escàndol, no sé si és molt adient. I Curie va replicar amb una frase que molt sovint se cita malament i s'entén malament. Perquè li va dir: jo vindré a buscar el premi, perquè la meva vida personal i la meva vida professional com a científica no tenen res a veure l'una amb l'altra. Aquesta fou la resposta. Molt bona resposta, però és una resposta pensada per aquell moment. Curie estava expressant la seva convicció que el que ella tingués amb l'engevant era el seu problema i que si l'Acadèmia l'havia reconeguda pels seus treballs de radioactivitat, tenia dret a buscar el premi. Però, en general, pel conjunt de la vida de Curie, no és pas cert que la seva vida personal i la seva vida professional no tinguin res a veure l'una amb l'altra. Tot el contrari, com ha intentat fer veure amb les fotos de l'àlbum familiar. La seva vida personal i la seva professional estaven estretament trenades. És només en aquesta ocasió que ho va dir. Deixo pel torn de preguntes, si voleu, perquè la neta gran de Curie du el cognom Langevin. Si voleu, ho parlem després. En tot cas, va rebre un segon Premi Nobel i això coincidí amb la campanya per construir al centre de París aquest flamant Institut del Radi. Un centre de recerca, avui en diríem multidisciplinar, si feia biologia, si feia química, si feia física, centrat en el radi, l'Institut del Radi. Actualment és el Museu Curie. I el podeu visitar tranquil·lament perquè l'han descontaminat de dalt a baix. Era un lloc molt contaminat, perquè s'hi treballava amb radioactivitat, perquè se'ls tombaven pots, perquè el radi té una emanació que és radioactiva i si no vas en compte, contamina l'atmosfera. Per tant, està descontaminat, es pot visitar tranquil·lament. I a l'hora de pensar què representa construir un institut dedicat al radi, és molt important que us expliqui una cosa que és l'altre sentit en el qual Curie no està sola i del que no ha parlat fins ara. I el que no he dit fins ara és que el radi és un element molt escàs, o millor dit, és un element que costa molt de concentrar, perquè està sepultat literalment sota tones d'altres elements. Per exemple, un gravat de l'època. Per obtenir, fabricar una ampolla de 100 mil·lígrams d'una sal de radi, per tant, ni els 100 mil·lígrams són de radi, és una sal de radi. Per fabricar això necessito partir de 12 tones de mineral d'urani i tractar-lo amb tones d'àcid, sosa càustica, carbó, naturalment, per mantenir els forns. I la pregunta que us faig mentalment davant d'aquesta imatge és si penseu, recordeu el laboratori que hem vist abans, aquella mena de cabana? Pots abordar un tractament d'aquesta complexitat i d'aquesta magnitud allà? Dues persones soles, o gairebé una persona sola, perquè Pierre està pels càlculs? No? I les respostes crec clarament que no. Tu no pots processar físicament 12 tones de mineral. No? Per tant, el que faran els Curie, de seguida, des del principi, és recórrer a la indústria. I la indústria quin interès hi tenia en el radi? No hem quedat abans que era un fenomen, la radioactivitat, gairebé imperceptible, sense aplicacions tecnològiques o terapèutiques? Doncs bé, això és el que canvia en molt pocs anys, perquè Pierre, que portava una ampolla d'aquestes amb radi a la butxaca de l'americana, va observar, és el primer de fer-ho, que tenia una petita cremada al pit i va vincular la cremada amb el radi. Diu, clar, si el radi emet energia i jo col·loco radi prop del cos, aquest radi crema. Si estic sa no vull que cremi res, però si tinc un tumor superficial, potser sí que interessa que l'elimini. No? I això és el naixement de la radioteràpia. Els primers tractaments són molt vastos. Simplement et posen un tros de radi i allò s'endú per davant
que calgui. La radioteràpia actualment és molt diferent, és més precisa, es genera la radiació en màquines, no té res a veure. Però en aquells moments, la radioteràpia, que de vegades adoptava formes de farsa, com aquesta, una font radioactiva, ingereixes el radi, t'esgarrifa de pensar-ho, però es feia, impulsa un mercat molt potent de productes de tota mena, no només terapèutics, també cremes per la cara. No veieu com et queda la cara si et poses una crema a base de radi? Pintallavis, cigarretes, pasta de dents, naturalment, què millor? Samarretes tèrmiques i tot de productes en una època en què encara no es coneix el perill de la radioactivitat, que impulsen una indústria molt potent. El radi és, amb diferència, la substància més cara del planeta. I qui té més radi que ningú a tot el món? La persona que té més radi que ningú i que, per tant, ha amassat una autèntica fortuna és aquesta dona, Marie Curie, que tanmateix es presenta públicament, i és veritat, com una científica desinteressada. Fixeu-vos la paradoxa. Tinc una científica que ha descobert el radi. El radi ha impulsat una indústria mundial. És un element caríssim. I en canvi aquesta dona no se n'ha beneficiat gens d'això. No ha fet una fortuna, no s'ha construït una mansió als afores de París. Continua amb la seva recerca. Assessora industrials de tot el món. Al Brasil, als Estats Units, a França, a Alemanya. Hi ha gent que fabrica radi i tots miren cap a l'Institut de Curie a París en busca d'ajut i col·laboració. Ella és conscient que el que té a les mans és un coneixement molt important. I el que farà no és intentar vendre aquest coneixement, que ho podia haver fet, estava en tot el dret, podia haver patentat el descobriment del radi i hauria guanyat una fortuna, però no ho fa. En lloc d'això, decideix donar el seu radi a l'Institut del Radi, però no el dona. Curie pot ser desinteressada, però no és tonta. No el dona així, graciosament. Escriu un document, una mena de full notarial, en què detalla, i acabaré de seguida, detalla quant val el radi. El radi que té Curie, un gram aproximadament, val prop d'1 milió de francs. Preu de mercat. Una pasta. D'aquest cost, encara no 100.000 francs de l'època, 83.000, no sé si es llegeix, corresponen al que podríem anomenar el preu de cost. El preu del mineral, el preu del tractament. Aquest gram de radi, fabricar-lo, ha costat 83.000 francs. I per tant, la resta, fins a 1 milió, què és? Què és aquest valor? Doncs ella ens ho detalla. Aquesta diferència és una plusvàlua. És un valor afegit que té el radi. I d'on surt aquest valor afegit? Bàsicament, de dos llocs. El primer, diu, és el valor del descobriment. Haver fet aquest descobriment té un valor. És un valor intangible, però que es veu quan compares el preu de cost amb el preu de mercat. Aquesta diferència correspon al valor del descobriment, que l'he fet jo. I el segon element diu el treball personal, es pot llegir, el treball personal considerable que hem fet per purificar el radi. I acaba la frase, aquest treball l'he fet principalment jo. Fixeu-vos com es reafirma, no només com a investigadora, es reafirma gairebé com a empresària del radi, disposada a cedir-lo, conscient del cost que té, a canvi que es faci recerca. És molt important aquest testimoni, perquè en aquells moments els científics es debaten a tot el món al voltant de la qüestió qui ha de pagar la recerca. Encara estem amb aquesta qüestió. La recerca l'ha de pagar el govern, l'ha de pagar l'Estat, l'han de pagar els ciutadans amb els seus impostos, o la recerca, i sobretot aquesta recerca, l'han de pagar les empreses que se'n beneficien. La recerca en nous medicaments l'han de pagar les farmacèutiques o l'hem de pagar nosaltres? I si la paguem nosaltres, és lícit
que les empreses facin negoci? Veieu el problema? Curiel té aquest problema, perquè ja ha impulsat un camp nou i un camp ric, i ella no se n'ha beneficiat. I per tant, cadascun dels passos que donarà anirà en la direcció de dir aquesta recerca és important socialment per tothom, per tant jo no me'n vull beneficiar, però afegeix una clàusula molt important que també es llegeix malament, és la biografia de Pierre. Aquest fragment se cita sovint, en moltes biografies el trobareu, a internet el trobareu, la humanitat necessita gent que sumi, com jo, som desinteressats, no ens preocupa la pasta, no busquem la riquesa, i moltes vegades ho deixen aquí. I dius, pobre Curie, però la frase continua i diu, ara bé, al tanto, una societat ben organitzada, és a dir, l'Estat, la nostra societat, hauria de garantir a treballadors com nosaltres els mitjans de treball eficaços, per tant, que pagui la recerca i una vida lliure de preocupacions materials que puguem consagrar a la recerca. Per tant, molt al tanto, perquè és desinterès, sí, desinterès personal, no em vull forrar, però com que el que faig et servirà a tu i a tu i a tu, vull que els impostos que paguem donin suport a la meva recerca. És un tracte el que està proposant Curie a favor de la recerca pública. I acabo. Ja se sap, de vegades els fills veiem la vida dels pares des d'una òptica particular. I Eva Curie veurà la vida de la seva mare des d'una òptica de dona solitària, forjada a si mateixa, i que bàsicament s'ho ha fet sola. Eva Curie despullarà la vida de la seva mare de tots aquests elements socials, familiars, de suport que jo he estat descrivint. I és una llàstima, perquè la biografia d'Eva servirà de base a la primera biografia cinematogràfica de Marie Curie, aquesta pel·lícula, Madame Curie. Fixeu-vos com la representen amb ella, mirant a Pierre. Pierre és el que sap com van les coses, i és només a partir de la lectura de nou dels seus textos, que és el que proposava avui, tant la traducció al català que va sortir primer, de la biografia, del diari personal, dels quaderns de laboratori, com d'aquesta versió al castellà, que penso que podem recuperar una imatge de Curie que ens valgui més avui, perquè avui el problema encara el tenim plantejat. Hi ha menys dones que acaben dedicant-se a la recerca de les que comencen els estudis universitaris. Per què? Tant de bo ho sabéssim. Però és molt evident que hi ha un problema. Quan jo començo a donar classes a física, a l'autònoma, el número de nois i noies, homes i dones, és molt semblant. De fet, hi ha més alumnes universitàries a Catalunya que no pas alumnes nois. I en canvi, a mesura que progressa la carrera acadèmica, aquesta proporció s'inverteix. Per què? Bueno, són moltes causes diferents. De vegades es fan campanyes banals com aquesta, que intenten convèncer les noies que la ciència és glamurosa i que poden anar al laboratori amb unes ulleres i en plan sexy i que això els anirà bé. Una campanya que va indignar molta gent. És una campanya de la Unió Europea. No? Jo prefereixo fixar-me, per això sóc historiador, en les vides de les persones i veure si dels seus itineraris vitals i professionals en podem treure alguna lliçó. I crec que en el cas de Curie podem treure alguna lliçó útil. I això és el que us volia explicar, us agraeixo molt l'atenció i veig que hi ha uns micros, potser teniu preguntes. Gràcies. M'he passat 5 minuts. Moltes gràcies, Xavier. Ha estat un discurs excel·lent, un luxe poder-te escoltar. El públic us ha portat molt bé, heu seguit amb atenció. Podeu formular preguntes, si us plau. Demaneu la tanda, aixequeu la mà i us passaran el micro. O sigui, Marie Curie encara treballava en la radiació quan estava embarassada?
va començar, sí, se'm sent, va començar a treballar amb la radiació just després de tenir la Irene i estava immersa en la recerca radioactiva quan va quedar embarassada de la petita Eva i quan la va tenir. Però és molt important assenyalar que no sabien en aquells moments que el radi era perillós. Vale. Gràcies. I mentre penseu la primera pregunta, aprofito per dir que les nenes van néixer perfectament. Vol dir que això de la radiació tampoc és automàtic, pot passar de tot. No, era sobre lo del perquè del cognom de la seva filla, que és el de la troma. Vale, perquè la família Curie i la família Langevin, de fet, Marie i Paul Langevin s'havien embolicat perquè freqüentaven els mateixos cercles, vitals i professionals. Estiuejaven a la mateixa zona de la Bretanya francesa. Durant una temporada, aquestes dues famílies i altres famílies del seu entorn proper educaven els fills a casa, en una mena de comuna. Per tant, havia una connexió entre les famílies. Quan Marie i Paul Langevin ho van deixar córrer arran de l'escàndol, anys després, els seus nets, Hélène, per la banda de Curie, i Michel, per la banda de Paul Langevin, tots dos físics, es van conèixer i es van embolicar. I per això, i es van casar. I per això Hélène va prendre el nom, com passa a França, del seu home, i es diu Hélène Langevin Joliot. De manera que els nets, bueno, van fer realitat el que els avis havien hagut d'interrompre. Tira, tira. Què us sembla? Alguna pregunta? Sí? Aquí en tenim una. Endavant. Hola. No és tant el tema de Marie Curie, però referint-te a la recerca que es fa en història de les ciències, has estat comentant que les fonts eren cartes, notes de laboratori, etc. Voldria que bueno, expliquessis una mica la importància d'anar a les fonts primeres, a les fonts primàries, que de vegades doncs, quan es presenta alguna alguna biografia, doncs veus que el que és la fonamentació d'aquesta biografia no és del tot justificada, diguem-ho així. Clar. Bueno, aquí hi ha per mi la gràcia de la història, no? Per exemple, en el cas de Curie he passat molt de pressa, però potser heu vist quan he començat a parlar del seu interès per la fabricació del radi, s'ha vist molt de pressa un fragment dels arxius. Quan jo vaig anar als arxius Curie, em vaig trobar una carpeta així de gruixuda que posava indústria del radi. Quan la vaig veure, em vaig quedar molt parat, perquè a la majoria de biografies es posava molt èmfasi en què Curie s'havia mantingut al marge del comerç mundial del radi, perquè era una científica desinteressada, preocupada només per la recerca pura, la recerca fonamental. I això és veritat. El que passa que això no vol dir que no tingués un peu a la indústria. Ella era desinteressada, en el sentit que no volia guanyar diners, però era molt conscient que sense el suport de la fàbrica no hauria pogut mai estudiar el radi. Per tant, aquesta anàlisi, aquesta paradoxa, només la pots fer evident si vas a les fonts. Les fonts són molt diverses. A l'arxiu Curie hi ha aquestes cartes, fotos, quaderns, el que he esmentat, però fixeu-vos que també es pot utilitzar naturalment
els articles publicats, els seus treballs, els has de publicar, els has de llegir. I l'altra font, per mi importantíssima, i que és molt fàcil passar per alt, són els textos biogràfics. I per això la introducció de l'edició en castellà, d'acord amb l'editor que en vam parlar, es titula Rellegir a Curí, i per això avui proposava una relectura. Què significa això? No significa només tornar sobre la seva vida a partir del material d'arxiu, significa també agafar els seus textos i tornar-los a llegir a la llum del que sabem avui. I clar, quan els llegeixes sencers, que és el que he intentat fer en dos casos, quan parla de l'avi i quan parla del desinterès, quan els llegeixes sencers veus moltes aspectes interessants que a científics, historiadors anteriors, potser els havien passat per alt. No? I aquesta és per mi la gràcia de la història, no? que estem constantment canviant la manera com veiem el passat i en aquest cas una protagonista destacadíssima de la ciència del segle XX. Aquesta és la gràcia. Hola, qui va heretar els seus estudis o els seus descobriments en aquest sentit? Vull dir, ell era conscient que més tard es farien servir per fer armes o coses com aquestes? Ella ho permetia en aquest sentit? O... No, ella no era conscient perquè ningú ho era l'any 34 quan ella va morir. Ningú no era conscient encara que la radioactivitat i més la física nuclear acabarien desembocant en la construcció d'armes nuclears. No, no havia cap consciència. Més aviat, la consciència del perill i la utilitat de la radiació creix de manera molt progressiva. És a dir, avui, un dels problemes que tenim quan toquem aquests temes és que, i per això he començat per Fukushima, ens és molt fàcil projectar sobre els protagonistes els riscos, els problemes ètics, polítics, que presenta avui aquest tipus de recerca. Però clar, heu de pensar que quan els Curie comencen les seves recerques, pràcticament són ells i no tenen cap consciència ni del risc, ni del perill, ni de la utilitat. Tot això anirà sorgint de manera molt progressiva. I en el cas del perill, el risc de la radioactivitat, només a mitjans dels anys 20, de fet aquí tenia una imatge per si fèieu la pregunta, a mitjans dels anys 20 es dona un cas, bueno, de fet, al voltant, finals de la Primera Guerra Mundial, 1920, es dona un cas molt conegut a la premsa, el de les anomenades Radium Girls, les noies del radi, que són treballadores d'una fàbrica que pinten, sucant el pinzell en una solució de radi i després afinant-lo amb els llavis, pinten dials de rellotges i indicadors de velocitat. Sabeu, aquests elements fluorescents els pinten amb una solució a base de radi. Quan comencen a emmalaltir, perquè estan ingerint radi, és la primera vegada que hi ha una consciència general, al tanto, potser el radi és dolent. Però sabeu com reacciona Curie davant d'aquesta notícia? Que evidentment li arriba, diu, clar, però és que aquestes noies s'estan empassant el radi i jo no me l'empasso mai. Curie estava convençuda que encara que treballés amb molta radiació, si sortia a prendre l'aire, al pati de l'Institut de Radi ja n'hi havia prou. Per tant, fixeu-vos fins a quin punt els mateixos actors històrics poden calcular malament els riscos d'allò que estan fent. Retrospectivament, evidentment, avui ens esgarrifem, no?, quan pensem de quina manera manipulaven aquests productes tòxics, contaminants, perillosos. Avui tenim uns protocols necessaris, espectaculars, però ells no, ells van i mira, així els va anar. Tant Curie com la seva filla Irene, no ho he dit, van morir per culpa de la radiació. Quan ens presentes que se'ls va atorgar el Premi Nobel, que era molt a l'inici del Premi Nobel, que no es coneixia, però a nivell econòmic era un recurs molt important, en certa manera ens adonem que el varen utilitzar aquest recurs econòmic
per poder seguir i avançar, perquè tal com hem vist en aquestes imatges, treballaven en uns espais que no tenien massa suport econòmic. Sí, van aprofitar el premi per pagar una part de les despeses de fabricació del radi i per poder seguir investigant. O sigui, ells compraven mineral, el mineral d'urani el compraven a una mina, això que es veia, les mines de Bohèmia, al centre d'Europa, i eren unes mines on s'extreia l'urani de feia segles per acolorir el vidre, per tintar el cèlebre cristall de Bohèmia. Extreien l'urani i llançaven la resta del mineral que no havien utilitzat. I aquesta resta, aquest residu, és el que contenia el radi. De manera que els Curie, de seguida que s'adonen que el mineral d'urani conté radi, s'adrecen a la mina i compren tantes tones com poden. El problema és que l'estat austríac s'adona de seguida, quan comencen a publicar, que allò és valuós i declararà un embargament, prohibirà l'exportació de mineral d'urani i l'hauran d'anar comprant per tot el món. Si no hi ha més preguntes, si us sembla, seguim amb el que és el protocol que tenim establert. Ens agradaria que la Rofaida ens parlés del projecte Camins per la millora de l'èxit educatiu en noies d'origen marroquí. És un projecte molt interessant i, com bé diem, aquesta setmana, que el dia 8 és el Dia Internacional de les Dones, t'agrairem la teva paraula. Endavant. Bon dia, moltes gràcies, Julita, i moltes gràcies, Xavier. Tot i... Bueno, jo soc molt negada en la física, però m'ha semblat molt interessant tot el que ens has explicat. Bueno, jo soc la Rofaida Bomassou, soc estudiant d'Educació Social de la Universitat de Vic i soc la becària del Centre d'Estudis Interdisciplinaris de Gènere, i us explicaré el projecte Camins. Bueno, el projecte Camins és un projecte de mentoria incorporant perspectiva intercultural i de gènere. El seu principal objectiu és fomentar la trajectòria d'èxit educatiu entre noies joves d'origen marroquí i crear espais segurs on les noies es puguin expressar, se sentin escoltades i recolzades, on puguin compartir tot allò que vulguin en relació a les seves experiències educatives, les discriminacions que han patit o puguin patir i en relació a la seva vida en general. S'adreça i treballa amb noies d'aquest col·lectiu en que estan en diferents moments de la seva trajectòria educativa. S'adreça també a les seves famílies, a professionals del món educatiu, i treballa amb el suport del Consell Comarcal i tècniques d'ajuntaments de Vic, Manlleu i Torelló. El projecte Camins, com he dit, està coordinat pel Centre d'Estudis Interdisciplinaris de Gènere de la UVic, i bueno, el curs 2017-2018, el curs passat vam tenir una prova pilot on moltes noies estudiants universitàries de la Universitat de Vic van participar com a voluntàries fent de mentores i de referents per a altres noies. Nosaltres creiem, i creiem molt, que l'èxit educatiu no és neutre davant de les desigualtats socials. I les desigualtats socials, o sigui, en eixos com el gènere, la classe i l'origen. Tinc una xuleta perquè no em vull oblidar de res. Per què les noies són d'origen marroquí? Bàsicament perquè és el col·lectiu del que va sortir aquesta demanda, i creiem que l'alumnat d'origen immigrat té una predisposició superior a abandonar els estudis, sobretot el darrer any de secundària i els primers anys de postobligatori. Per què aquest projecte, som noies només? És perquè bàsicament el problema es va detectar amb noies. Un alumne d'aquí a la Universitat de Vic, i el problema es va traslladar al SEIC. I ara per ara les noies d'origen marroquí són moltes més en comparació als nois aquí a la Universitat de Vic. I en aquest context el gènere també esdevé un dels factors de desigualtat molt important a nivell individual. Les noies marroquines d'origen marroquí estan com en situacions de major vulnerabilitat en relació als estudis postobligatoris.
I per això un dels objectius de Camins és visibilitzar i apoderar aquestes noies per canviar, com a eina per canviar molts imaginaris d'aquesta societat. Bé, com he dit abans, l'any passat vam tenir una prova pilot i comptàvem amb la participació de 10 participants entre 15 i 18 anys i aquestes noies estudiaven entre ESO i batxillerat i de 10 mentores d'entre 19 i 25 anys que, com he dit abans, totes estudiants de la Universitat de Vic. Aquest any, gràcies a l'obra social de la Caixa, hem augmentat el número de participants i de mentores i estem en 50 noies en general, o sigui, en tot el projecte comptem amb 50 noies entre participants i mentores. De fet, tenim 20 mentores, 10 referents que són noies que participen al projecte però sense participar en el mentoratge i 20 participants que també estan entre 14 i 18 anys, que són de l'ESO i de batxillerat, i les noies mentores i referents aquest any són d'altres universitats també, noies que han acabat els estudis i de graus superiors. Bé, què fem a Camins? A Camins, a part de l'acompanyament de mentora participant, també tenim sessions grupals una vegada al mes, o sigui, on totes les noies compartim experiències, sobretot en relació a l'educació i experiències a nivell general. I bueno, aquest curs també fem formacions per les mentores i les participants en relació al mentoratge. I bueno, els resultats que volem aconseguir amb aquest projecte, volem crear materials pedagògics per a professorat, que és on moltes vegades les discriminacions en les trajectòries educatives d'aquestes noies sorgeix d'aquí. I també estem treballant en la creació d'un vídeo d'algunes noies on expliquen les seves experiències vitals en primera persona i formacions per a professorat també en matèria d'interculturalitat, per conscienciar sobretot sobre molts dels prejudicis que hi ha. A nivell personal, considero que Camins és un espai on sincerament moltes de nosaltres, tot i que sigui una cosa que moltes vegades realment no hi pensem o quede com molt aparcat, o no, en plan, aquestes noies quines problemàtiques poden tenir més enllà de... jo considero que és un espai on som escoltades per qui som nosaltres i no per sent l'altre o sent noies de més enllà. És un espai d'apoderament per tenir respostes sobretot a molts dels prejudicis que hem viscut moltes de nosaltres. És un espai on totes ens sentim d'alguna manera acompanyades perquè totes compartim molts d'aquests prejudicis o d'aquestes discriminacions que hem viscut al llarg de la nostra vida. I com he dit abans, és un espai d'apoderament per poder fer-nos escoltar també i dir que, o sigui, que tenim veu i vot i que si nosaltres creiem en nosaltres mateixes i ens creiem part del canvi, ningú hauria de posar pegues d'alguna manera. I portant un tros de tela sobre el cap o havent nascut més enllà de l'estret de Gibraltar, si nosaltres considerem que podem aconseguir el que volem i que podem arribar on nosaltres ens proposem i podem lluitar amb nosaltres mateixes, amb els límits personals que tenim, ningú hauria de posar pegues. I això és tot. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Rafaela. Ho has explicat molt bé, moltíssimes gràcies. Ens han sorgit dubtes, ja te'ls demanarem. Just per acabar, li donem la paraula a la doctora Malu Calle, que ens farà la cloenda d'aquesta activitat. Ella és directora del Departament de Biociències de la Facultat de Ciències i Tecnologia de la Universitat de Vic. Endavant, Malu, tens la paraula. Gràcies per ser aquí.
Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-me a fer aquesta cloenda, que la faré breu, però crec que és una oportunitat, no? Tenir doncs, l'oportunitat de parlar justament, no? A dos dies del Dia Internacional de la Dona, i per tant crec que s'escau molt també, encaixa tant amb la conferència doncs, del Xavier sobre Marie Curie com la intervenció que ens ha fet la Rofaida sobre aquest projecte molt interessant, i doncs, esperem doncs, que vagi endavant i que vagi creixent, perquè projectes com aquest són molt necessaris. I bé, el que volia comentar doncs, és fer una reflexió, no? sobretot sobre la magnífica conferència que ens has fet, Xavier, sobre aquesta visió diferent de Marie Curie. Crec que hi ha molts aspectes que has deixat anar, no? Més explícitament o altres que no tant, però que realment són coses que ara mateix encara ens fan reflexionar, no? de com del paper de la dona científica actualment, que ens agradaria doncs, que estigués més normalitzat, i la veritat doncs, és que encara no ho està. I bueno, un fet evident de que encara no estem en una situació doncs, d'igualtat doncs, és, en primer lloc, això, no? El referent de Marie Curie. El poc nombre de referents científics que tenim, no? Això ja ens està dient doncs, que tenim un biaix, i que necessitem això, necessitem més referents doncs això, per animar doncs, a més dones en el camp científic, que cada vegada a nivell d'interessos per la ciència, doncs jo crec que és més igualitari, però encara hi ha unes barreres, no? la barrera aquesta que diem que de vidre, no? Que moltes vegades doncs no podem veure, que fa doncs, que aquestes investigadores, per exemple, que estan en centres de recerca, doncs, no acabin d'arribar doncs, a càrrecs de direcció, a dirigir els propis grups de recerca, i encara són majoritari doncs, els homes que hi ha doncs, dirigint grups de recerca, dirigint departaments en universitats, arribant a aconseguir doncs, els màxims nivells doncs, de decisió. No? Per tant, aquí encara hi ha molta feina a fer, i evidentment s'ha de treballar des de tots els aspectes socials, però jo volia parlar d'un aspecte en el que ha de treballar cada un, no? de nosaltres, i sobretot de vosaltres, perquè en realitat el canvi el fareu vosaltres, no? la vostra generació, i és el canvi de la barrera mental que tenim tots nosaltres. No? Nois, noies, arrosseguem una sèrie de rols imposats, una sèrie de prejudicis que realment ens costa de superar mentalment. I a vegades són coses com molt, molt sutils, no? però que les arrosseguem de molt temps, de molta pressió social. I per tant, crec que és molt important intentar superar aquestes barreres, sobretot en el cas de les noies, amb hi ha un punt molt important, que és la reafirmació de la vàlua. És una cosa que tu has comentat explícitament en aquell text de Marie Curie, que explícitament ella reivindicava la seva vàlua. Això és un aspecte que, per algun motiu, des de que les nenes són molt petites, és una cosa que és molt difícil d'assolir, i està estudiat doncs això, no? Les dificultats en reconèixer i aquesta reafirmació de la vàlua, que fa, doncs, per exemple, coses que, doncs, per exemple, que puguis veure, jo observo, per exemple, doncs, a classe, fins i tot això, a la universitat, doncs, que tenen més dificultats en fer intervencions públiques les noies que els nois, val?
Aquestes dificultats en aquesta en expressar l'opinió davant del públic, això ens està dient que hi ha alguna cosa que està frenant mentalment aquestes noies, que pensen que allò potser no és prou important, que tenen una pressió potser més gran pel fet d'equivocar-se en públic, pel que pensaran pel fet de que s'equivoqui. I doncs bé, aquesta és una de les coses que jo volia aprofitar en aquest moment per dir: hem de superar aquests límits i superar aquestes barreres que ens posem nosaltres mateixos. Per tant, doncs bé, amb aquesta idea és amb el que voldria acabar i donar-vos a tots les gràcies per estar aquí, i tanquem doncs aquesta sessió i també el cicle de tertúlies de literatura científica, i us esperem veure el proper.